Bé, doncs anem a entrar ja al que seria la presentació i començarem a fer-me mal amb els comandaments. No, ja està. Bé, això de l'assetjament, molt ràpidament. Bueno, aquesta presentació després la penjarà a l'escola, o sigui que no cal que prengueu moltes notes ni feu fotos. Bueno, si voleu fer, feu el que us doni la gana, o sigui que igualment ho fareu, no? Però m'enteneu, jo ho dic a nivell pràctic, només apunteu allò que us sembli més important, no?, en tot això. Només dius que des de l'any 2003 l'administració de la Generalitat està actuant en protocols d'assetjament, tant d'assetjament psicològic laboral, o que es deia abans el mobbing, i de l'assetjament sexual. Només us poso aquestes dates perquè veieu que ja portem un recorregut, no solament amb el protocol actual, sinó ja tot un recorregut amb que la nostra administració, la Generalitat de Catalunya, ha estat sensible a aquest tema. És a dir, ha entès que com a organització no podem tolerar aquest tipus de conducta a dins de la nostra organització. Jo crec que això és molt important tenir-ho present, perquè si els responsables d'una organització no es creuen això, difícilment podem actuar en aquest sentit. Per tant, que tingueu en compte que tenim ja tota una història en relació al que és la prevenció. El que passa que va haver un moment determinant a la nostra existència d'aquests protocols, i per això plantejo aquesta pregunta, per què modificar el protocol que ja teníem en el seu dia, perquè d'alguna manera l'experiència que des de l'any 2003 teníem en temes d'assetjament, ens van entendre que algunes coses no acabaven de funcionar com volien. Ja sabeu que de vegades quan es fan normes de funcionament, ja siguin normes jurídiques o en aquest cas un protocol d'actuació intern, clar, una cosa és el que tu planteges en teoria i després l'experiència et va donant alguns inputs que et donen a entendre que alguna cosa has de modificar, has de variar. I aquí vam rebre diversos inputs que ens van fer reflexionar. En primer, és interessant, per això ho hem posat en primer lloc, un informe extraordinari de novembre de l'any 2007, fixeu-vos que us parlo del 2007, del síndic de Greuges. En aquest informe que es titulava El tractament de l'assetjament psicològic en el marc de les administracions públiques catalanes. Era un informe que abastava tot el que era administracions públiques de Catalunya. I bé, d'aquest informe, que és públic, vull dir, que es pot consultar, els que sortíem més ben parats érem l'administració de la Generalitat, perquè d'alguna manera hem estat una administració pionera, no solament a Catalunya, sinó inclús a nivell estatal, en intentar tenir protocols per actuar en els casos d'assetjament. I el que deia aquest informe és que la gran majoria d'administracions públiques a Catalunya, en l'àmbit de Catalunya, especialment penseu en l'àmbit local, l'àmbit local és un àmbit que queda molt despenjat de moltes d'aquestes coses, doncs no tenien protocols. Inclús encara no en tenen moltes d'aquestes administracions públiques. Per tant, quan tenen situacions d'aquest tipus, doncs difícilment poden actuar. I de fet, normalment en aquests casos van a la inspecció de treball, i la inspecció de treball el que els diu és que han de fer un protocol d'actuació, perquè és que si no hi ha protocol, saber com actuar en aquests casos, difícilment ho poden veure. Però sí que també en aquest informe ens apuntava una miqueta del protocol que teníem a la Generalitat algunes mancances que hi veia, algunes coses que teníem que millorar. Bé, doncs aquest informe molt valuós per nosaltres per considerar-lo. Després també l'experiència d'haver investigat molts dels casos que s'havien denunciat aplicant els anteriors protocols. Això també ens van donar inputs en el sentit que les coses semblava ser que mai hi havia assetjament. Aquesta era una mica la percepció que hi havia, que quasi bé en cap cas es trobaven indicis, i això feia dubtar que el protocol estigués ben fet. I sobretot la part social, les organitzacions sindicals, en aquest sentit, van ser molt crítiques en el sentit que el protocol igual no s'aplicava prou bé o igual no era prou bon protocol. Perfecte, acceptem també aquesta crítica.
Un tercer aspecte que vàrem detectar, ús indegut en la utilització del protocol. I això encara ens està passant ara. Clar, què és el que passava? Que com que a dins de la nostra organització encara no tenim un protocol de resolució de conflictes interpersonals a la feina, què passa? Que quan una persona té un problema, doncs l'única via que té és el protocol d'assetjament. És que no en té cap altra. Almenys és el que pensa en aquest sentit. Clar, i això ens feia plantejar de dir, clar, per què d'alguna manera no surten situacions d'assetjament? No perquè el protocol estigui totalment mal fet, sinó perquè la gran majoria de sol·licituds que es fan doncs és d'una altra cosa que no és assetjament, és d'un conflicte. I clar, com que no hi ha un instrument que canalitzi això, almenys a nivell de departaments de la Generalitat, a nivell genèric no existeix, doncs això ens planteja un cert problema. També hi havia una pèrdua de la confiança en l'aplicació del protocol per part dels treballadors i dels seus representants. Ja us ho deia, els sindicats estaven molt crítics amb el protocol que teníem, inclús oferien o presentaven crítiques, des del meu punt de vista, injustes. En algun cas, acusaven que quan s'investigaven els casos, la gent que participava en la investigació no era prou objectiva, sinó que era molt pro-empresa, pro-administració, i per això els resultats eren negatius. En fi, hi havia tota una sèrie de crítiques que teníem que valorar-les també en aquest sentit per intentar canviar aquesta imatge, perquè evidentment si tenim un protocol i no hi ha la confiança dels treballadors en aquest protocol, és paper mullat, no ens serveix de res. La idea és que els treballadors tinguin confiança en aquest instrument. I també vam veure que teníem que separar els protocols per als diferents tipus d'assetjament. Aquí ens va venir això marcat per algunes reformes normatives. Penseu en tots els temes d'igualtat de gènere, la llei d'igualtat que ens manava que hauríem de tenir un protocol per assetjament sexual, també les noves manifestacions de tot el que seria el tema sexual. Penseu en tot el LGTBI, que aquí ens afegia uns elements que són novedosos, vull dir, aviam, que com a administració encara ens hem d'anar situant tots en veure com fem front amb aquestes situacions. Ja no és homes i dones, sinó hi ha moltes altres manifestacions que hem de ser respectuosos en tots aquests sentits. Tots aquests elements ens van ajudar a anar en aquesta direcció. Llavors, els aspectes crítics que nosaltres vam veure que haurien de modificar en el protocol. En aquesta llista, i els hem titulat tots com garantir. Què és el que volíem garantir? Bé, en primer lloc, garantir la confidencialitat. Aviam, quan estem parlant d'assetjaments, sigui de la naturalesa que sigui, estem parlant de temes molt sensibles. Temes que no podem tractar obertament, que tothom ho conegui, perquè són aspectes realment d'una sensibilitat especial. Clar, amb això teníem que garantir el màxim possible que almenys mentre investiguéssim aquests casos, mantenir una estricta i rigorosa confidencialitat. Averitar el safareig, ja m'enteneu, vull dir, què és el que passa a les organitzacions, tot se sap, mira aquest, l'altre, això és el que teníem que evitar, perquè penseu que estem parlant de conductes molt greus, i conductes molt greus que afecten la salut i la dignitat de les persones. Per tant, el tema de la confidencialitat era un tema rigorós en aquest sentit. El tema de la celeritat. Clar, els anteriors protocols, es podia arribar a resoldre un cas anant bé les coses en 3 mesos. Escolteu, 3 mesos és una eternitat en un cas com aquest, perquè en 3 mesos es pot eliminar psicològicament a una persona.
se la pot enfonsar psicològicament. No ens podíem permetre això de trigar tant. Clar, en el nou protocol intentem resoldre en 15 dies. Dic intentem perquè ens està costant molt complir aquests terminis, però hi ha empreses, empreses privades, que resolen aquests temes en una setmana. Per què? Per garantir la confidencialitat, evitar que les coses es vagin embolicant més, exagerant més encara, i també el dany a les persones. Un altre tema que volíem garantir, el tema de l'objectivitat. Ja sabeu que tant l'opinió dels treballadors com dels agents socials no confiaven en el protocol. Per què no confiaven? Bueno, no confiaven perquè tots els casos s'investigaven en els propis departaments on es havia produït aquesta situació. I clar, això es veia com hi ha un element, entre cometes, sospitós. No per desconfiar de la gent que investigava, penseu en els serveis de prevenció de riscos laborals, no?, dels departaments, que són els que investigaven els casos, no era que ells ho fessin malament, però sí que veien que igual es podia perdre l'objectivitat. Per això el nou protocol, com veurem, intenta treure tota la pressió de la investigació del focus on s'ha produït i passar-la a un òrgan extern, que en aquest cas és la Direcció General de Funció Pública, per garantir aquesta objectivitat. També garantir la resolució de tots els casos denunciats. I aquest també era un tema que de vegades es havia trobat, de que es havien presentat sol·licituds, però es perdien o no s'acabaven d'investigar, o si es començava la investigació no s'acabaven de resoldre. Doncs ara el que nosaltres hem de fer és resoldre totes les peticions, en el sentit que sigui, com anirem veient. Però aquesta és una garantia que teníem que mantenir. Una altra qüestió que creiem que encara no l'hem resolt del tot, almenys l'opinió dels agents socials és aquesta, que és el tema de garantir la participació dels representants dels treballadors. En aquest cas, penseu, com a representant dels treballadors, especialment els delegats i delegades de prevenció de riscos laborals, que d'alguna manera tenen certes competències i certes funcions amb aquests temes que té a veure amb l'assetjament. I finalment, també molt important, garantir els drets de tots els implicats. I diem de tots els implicats, perquè quan parlem d'assetjament no hem de parlar només d'un presumpte assetjador o una persona presumptament assetjadora, ni solament hem de pensar en una víctima, una persona presumptament assetjada, sinó que hem de pensar en les dues parts, perquè afectarà les dues parts això, especialment si després es veu que no hi ha indicis. I hem de garantir que també aquestes persones tenen els seus drets. I també els drets dels testimonis. Abans us deia que de vegades costa molt provar un assetjament. Doncs clar, hem de garantir molt que els que actuen i fan la seva aportació com a testimonis en una investigació no puguin després patir conseqüències en contra d'aquestes persones, d'aquesta actuació que han fet. I això és el que intenta aquest protocol. Llavors, actualment tenim els dos protocols, no entro en més detalls perquè ara anirem analitzant-los, i ara entrarem una miqueta amb el contingut que tenen aquests protocols. Bé, l'objectiu principal d'ambdós protocols és el mateix, és establir el marc d'actuació amb la finalitat explícita, i ho poso textualment tal com està redactat, d'erradicar aquest tipus de conductes en l'àmbit de l'administració de la Generalitat. Aquesta declaració per nosaltres és molt, molt potent, perquè es pot dir que l'administració de la Generalitat com a organització, i això vol dir que ens implica a tots, des de el que pot pensar que està en una situació de més baix nivell professional, el màxim responsable, és a dir, el propi govern, a que aquesta conducta no es pot tolerar. Per això, en l'assetjament sexual hi ha un acord de govern
que recolza això. Vol dir que com a organització ens hem marcat que dins de la nostra organització no es poden tolerar aquest tipus de conductes, de cap de les maneres. Clar, això ja sabem que és impossible, perquè penseu que estem parlant d'una organització de 165.000 treballadors. Per tant, vol dir que la possibilitat que es produeixi en aquests casos, dir que mai es produirà, que viurem en un món idíl·lic quasi bé perfecte, no és el cas. Però almenys hem d'evitar el màxim possible, hem d'anar a fer coses que tendeixin a evitar-ho. No? Llavors, això, com ho fem? Els objectius específics que marca el protocol, que no solament és actuar per investigar quan hi ha un cas, sinó que hem de fer estratègies de sensibilització, hem d'intentar canviar maneres de pensar, de percebre maneres de comportaments, hem de tenir una diagnosi de la situació de la nostra organització, veure què està passant en termes generals, sobretot amb les relacions interpersonals, que seria el cas. Hem de fer una actuació integral, o sigui, l'assetjament no hem de treballar com un tema aïllat i sol, sinó que l'assetjament ho hem de tractar en una situació integral, que és tota la prevenció. Quan fem actuacions de prevenció no són actuacions aïllades, són actuacions integrades en tot el sistema de gestió de la nostra organització. Hem d'habilitar recursos, que això encara no ho tenim resolt, per la resolució precoç de problemes, no? Crear circuits àgils d'intervenció, definir bé els rols i les responsabilitats dels diferents agents, comandaments, tota la línia de comandament de la nostra organització, això ha de quedar molt clar, i garantir la seguretat, la integritat, la confidencialitat i la dignitat de les persones afectades. Aquests són objectius específics que en el protocol s'estan marcant. A l'àmbit d'aplicació, a l'àmbit d'aplicació del protocol, som tots els empleats i empleades públics que estem dins de l'acord general sobre condicions de treball, ja sabeu, i també del personal laboral en el conveni col·lectiu vigent, el 6è conveni, que és el que tenim en aquests moments. També preveu el protocol el que s'anomena aquests supòsits de coordinació d'activitats empresarials. Per als que no sou molt, o esteu molt familiaritzats amb aquest concepte de la coordinació d'activitats empresarials, només una nota, és a dir, nosaltres no solament ens hem de preocupar dels treballadors que, per dir-ho d'alguna manera, cobrem per capítol 1, que estem en nòmina de la Generalitat, sinó també de qualsevol persona, inclús d'empreses alienes, que fan activitats en els nostres centres de treball. Penseu, empreses de neteja, empreses de seguretat, manteniment i altres treballadors d'altres empreses. Clar, perquè ens relacionem amb altres persones. Llavors, què pot passar en aquests casos? Que una persona de la nostra organització pugui fer assetjament a una persona d'una empresa externa. O a l'inrevés, no? Que sigui una persona d'aquesta empresa que pugui fer. Llavors, en aquests casos, el protocol preveu actuacions. Clar, les actuacions són diferents, perquè nosaltres només podem treballar en relació als treballadors que estem en nòmina. No podem actuar en treballadors d'empreses alienes a la nostra organització. Però, en canvi, sí que podem establir aquests mecanismes de coordinació per tal que quan es produeixi un cas d'aquest tipus, doncs, posant-se d'acord les dues entitats i investigar aquest tema. I el protocol també ho preveu. També el protocol marca una llista llarga del que serien competències i responsabilitats. Això també és molt important, perquè normalment quan hi ha aquestes situacions ningú vol ser responsable de res. Doncs aquí sortim tots a la foto. D'alguna manera, tots tenim algun paper quan hi ha alguna situació d'aquest tipus. Especialment, qui agafa un major protagonisme és la Direcció General de Funció Pública, com veurem, perquè som els que hem d'aplicar el protocol i hem de fer totes aquestes actuacions de promoció del que sigui en aquestes activitats, però també estan implicades les secretaries generals o assimilats dels departaments.
perquè sabeu que el titular de la Secretaria General és el cap de personal. Per tant, vol dir que tenen responsabilitats amb tot el que pugui passar a dins d'un departament en aquest sentit. Directors o directores de serveis, directors territorials o assimilats, unitats de recursos humans també tenen un paper molt important, els serveis de prevenció dels departaments també tenen un paper important en tot aquest tema, la Subdirecció General de Relacions Sindicals i Polítiques Socials, que estaríem implicats en el que seria la Direcció General de Funció Pública, i en el cas de l'assetjament sexual estaria la subdirecció, que després ho parlarem, que és d'ordenació jurídica, no? Es diu, no? Jo em recordo mai el nom, i inspecció, no? Més o menys. Val. Després, la comissió d'investigació, ho poso en vermell perquè és qui té major protagonisme, les unitats directives afectades i la resta de comandaments d'aquestes unitats, els delegats i delegades de prevenció, els comitès de seguretat i salut i també les comissions paritàries de prevenció de riscos laborals. Aquests tres òrgans són els que preveu la llei de prevenció de riscos laborals i per tant aquí tenen un paper important. I en el cas de l'assetjament sexual, com després veurem, té un paper molt important un organisme que es diu l'OPI, l'Òrgan Paritari de Polítiques d'Igualtat. Però això ja ho parlarem més endavant. Per què volem posar tot això en el protocol? I el protocol s'entreté molt en aquests temes. Perquè ningú fugi d'estudi. És a dir, els temes aquests d'assetjament generaran responsabilitats de les conductes que es duen a terme, per acció o per omissió, però generen responsabilitats. Llavors és bo que tots sapiguem quina responsabilitat podem arribar a tenir en un cas si no actuem en aquestes circumstàncies, perquè aquí estem parlant d'un tema que és d'una importància cabdal. Actuacions preventives. Bé, el que preveu el protocol és que hem de fer una tasca molt pedagògica. Quan parlem de l'assetjament, hem d'informar molt els treballadors. Per exemple, aquesta sessió que fem avui, que ja és la quarta o la cinquena que fem des que tenim el protocol, té aquesta finalitat. Hem d'informar els treballadors que sàpiguen que existeixen aquests protocols. Perquè de vegades ens sembla que no es coneixen prou bé o que d'alguna manera, sobretot amb el que té a veure amb el d'assetjament sexual, no s'acaba d'entendre quines conductes poden generar un assetjament sexual. De vegades ens anem a les conductes poder més greus, però en canvi hi ha tot un catàleg de conductes més lleus que no es poden tolerar, que poden anar en aquesta línia d'un assetjament. Per tant, hem de fer molta pedagogia, hem de donar molta informació. També ho tenim penjat a Atri. A Atri estan penjats a algunes intranets de departaments, també tenen penjats els protocols. Per què? Perquè se sàpiga. I hem de fer contínuament campanyes d'informació, formació, sempre que la gent conegui que existeixen aquests protocols per tal de que puguin aflorar aquestes conductes i podem investigar aquestes conductes per obtenir aquella finalitat que teníem. Recordeu l'objectiu quin era? Erradicar aquestes conductes. No hem de tolerar que existeixin cap tipus d'aquestes conductes. Per tant, hi ha tota, a més d'investigar els casos, hi ha tota una tasca, diríem, preventiva, que seria anticipar-nos, donar tota aquesta informació, canviar maneres de funcionar, maneres organitzatives, estius de comandament, en fi, hi ha 50.000 qüestions que hem d'anar actuant i que això no ens ho menjarem en un dia. Vol dir que tenim molta feina per tirar endavant totes aquestes matèries. Anem ara a entrar en el que seria el moll de l'os del protocol, que seria les actuacions d'intervenció. Aquest seria una miqueta el que bàsicament o principalment no, vol fer aquest protocol. Bé, doncs hi ha tots uns criteris generals que d'alguna manera m'agradaria que tinguéssiu en compte, que tot i no ser un procediment administratiu clàssic, per dir-ho d'alguna manera, ni tampoc un procediment, diríem, sancionador, que no ho és aquest protocol,
i el procediment que s'actua, no fem això, sinó l'únic que hem de fer és investigar si hi ha indicis o no hi ha indicis. Seguim els mateixos criteris del que seria d'abstenció i recusació que marca la normativa de procediment administratiu. Per tant, això és evident perquè recordeu garantir l'objectivitat. Per tant, si alguna persona pogués tenir algun element de dubtar de la seva objectivitat, no podria participar en la investigació d'un cas d'assetjament. El tema de la confidencialitat, tant en el procés d'investigació com de tota la documentació generada i aportada durant aquest procés. Confidencialitat és un element també primordial en aquest protocol i especialment la consideració que es dona tota d'aquesta documentació i d'aquesta informació és d'informació reservada. Que això ho coneixeu una miqueta en quan es fan els disciplinaris, tot el tema de la informació reservada. Ha de tenir aquest tractament. Obligació de les parts implicades i testimonis a preservar el principi de confidencialitat. Sempre que fem una investigació, a tots els que entrevistem en el procés d'investigació, els hi diem el mateix. El que es parla en aquell moment allà és confidencial. I si algú doncs fes difusió d'aquesta informació, podria tenir conseqüències disciplinàries. Perquè el tema de la confidencialitat, hem dit, hem de ser rigorosos, estrictes en aquest sentit. És difícil, hem tingut casos de que s'han fet algunes actuacions que s'ha trencat aquesta confidencialitat, no? Però bé, després ja poden haver les actuacions corresponents. Després, les persones implicades poden anar acompanyades i assessorades per un familiar proper, per una persona de la seva confiança que formi part de l'entorn laboral o d'un representant dels treballadors o d'un delegat de prevenció. Per què és important això? Això abasta no solament a la persona presumptament assetjada i a la presumpta assetjadora, sinó també en els testimonis. Que això va ser un afegit que hem fet amb una addenda al protocol. Per què ho fem això? Perquè les persones que es troben en aquestes situacions, de vegades, en algunes ocasions, no tenen prou força per un tema emocional, un tema lògic, no? que es troben en una situació que ho estan patint, d'anar soles. I volen anar acompanyades, volen tenir un recolzament, allò que diuen una mano amiga, no? En un moment determinat quan un passa per una circumstància complicada, no? En aquest sentit. Per això hem posat aquesta llista, perquè l'única persona que admetem fora de la nostra organització, perquè fixeu-vos que tots els que estem parlant aquí, un company de feina o persona de la seva confiança de l'entorn laboral, un representant dels treballadors o un delegat de prevenció, formen part de l'administració, per tant, formen part del que seria la nostra organització. Però només persones que no formin part, pensem en familiars. El marit, la muller, qui sigui, que de vegades pot ser aquest recolzament que un necessita per enfrontar-se a una situació d'aquest tipus, i penseu que la situació no és còmoda, perquè aquesta persona ha de venir a parlar, a explicar coses que són de la seva intimitat, en molts casos, davant de 4 o 5 estranys. I clar, això és un tema que hem de ser molt delicats en com tractem aquesta qüestió. Aquí, a qui no deixem actuar, i ens ha passat en algun cas, és que vinguin acompanyades d'un advocat o d'algun representant d'aquestes associacions de protecció de víctimes d'assetjament. Que sabeu que existeixen aquest tipus d'associacions. Per què no ho deixem? Perquè és un tema intern. No volem elements externs que puguin interferir. I en aquests casos, quan s'han presentat amb una persona acompanyant, clar, el que no podem evitar és que si ve amb el seu familiar, no?, i aquest és advocat, doncs bueno,
què hi farem? L'únic que allà estarà allà com a familiar, no estarà allà com a advocat, ni li deixarem parlar, ni li deixarem intervenir, perquè ve només per recusar aquesta persona. Però que tinguem en compte aquestes situacions. En els casos en què hi hagin indicis d'assetjament i hi ha hagut una baixa laboral, es considera accident de treball. Tot i que pot ser que la baixa s'hagi iniciat com a contingències comunes, llavors es passa a contingències professionals. Per què? Perquè els danys que s'havia provocat a aquesta persona, que normalment acostumen a ser danys psicològics, són conseqüència de la feina, d'un risc que hi ha en el treball. Per tant, és un accident laboral. I com a accident laboral tindrà aquest tractament amb efectes retroactius. Amb això ja es va parlar amb les mútues d'accidents de treball, que sabeu que són les que gestionen les contingències professionals, i és un procediment una mica de vegades complex fer el canvi de contingència, però estem animant a fer-ho quan s'han produït. Hem d'intentar de resoldre el cas en 15 dies hàbils, des de que ens entra la sol·licitud. Ens està costant molt poder-ho aconseguir, però bé, ho mantenim, perquè pensem que el principi de severitat, recordeu, era un principi bàsic a fer-ho. I també ha d'haver una acceptació de la persona afectada a col·laborar en les proves i actuacions. És a dir, la persona que presenta una sol·licitud d'intervenció ha de consentir que s'investigui i que es facin totes aquelles actuacions que creiem necessàries per poder resoldre aquesta situació o per poder investigar aquesta situació. Bé, com s'inicia una actuació d'aquest tipus? Normalment ja ho tenim bastant pautat perquè volem mantenir el tema de la confidencialitat i, clar, per poder atendre una sol·licitud d'intervenció l'hem d'atendre mitjançant registre. És a dir, la sol·licitud s'ha de registrar. Clar, imagineu-vos, si ho registrem tota una documentació per assetjament al registre i allà posa sol·licitud per assetjament, la confidencialitat es perd. I no dic que les persones del registre siguin més tafaneres que la mitjana de la població, però ja entenem, això jo de vegades em fa molta gràcia quan veieu les pel·lícules d'espies que diuen documentació top secret, posa'm a la carpeta, no? I quan tu veus una carpeta que diu top secret, quina és la primera acció que faries? Obrir-la, és que et conviden a obrir allò, no? Top secret, anem a veure què hi ha aquí, no? Clar, doncs ara imagineu-vos, si es presenta una sol·licitud que diu assetjament, anem a veure què passa aquí. Llavors, el que es fa són uns formularis. I els formularis, no sé si us heu vist que estan penjats a Atri, no? Hi ha el UA, que és un formulari, diríem, neutre, que diu una sol·licitud que es vol presentar una documentació a l'administració. És neutre, no diu de quin cas. I amb sobre tancat, i això passaria com a tots els temes dels contractes, quan es fan contractes que hi ha coses que van amb sobretancat, doncs amb sobretancat el que aniria seria el formulari UB, que ja és la sol·licitud detallada perquè s'intervingui en un cas de presumpte assetjament. I a més pot aportar la persona que ho presenta tota aquella documentació que cregui necessària. De vegades són uns carpitassos importants, vull dir que ens trobem de documentació, perquè clar, la gent ha anat recollint, no?, moltes proves, no?, per intentar demostrar o provar que realment li estan fent aquest assetjament. Qui pot presentar-ho, això? Bé, evidentment la persona afectada seria la persona, però moltes vegades la persona afectada no es veu encara en fer-ho. O bé està tan atemorida per la situació que està visquent que ni pensa que ho pot fer. Llavors,
qui ho pot veure tot això? Doncs aquí posem una llista de persones que poden actuar, com per exemple els serveis de prevenció dels departaments. Els serveis de prevenció són els que parlen amb els treballadors que estan en el seu àmbit. Especialment si hi ha metge del treball, el metge del treball parla molt amb les persones i pot percebre que aquesta persona està travessant un problema. O pot ser també de les unitats de recursos humans. Pot ser que alguns treballadors hagin anat allà i s'hagin queixat i hagin dit, escolta, és que aquí veiem que fulanito està maltractant una persona, li crida, no sé què, haurien de fer alguna cosa. O bé també la unitat directiva afectada, els propis companys que callen allà. Els comitès de seguretat i salut, important aquí pel tema de la garantia de la participació, no? Els comitès poden arribar a conèixer a través dels delegats i delegades de prevenció els riscos que existeixen en els centres de treball. I aquí estem parlant d'un risc psicosocial molt important, el tema de l'assetjament. Delegats i delegades de prevenció també ho poden fer, altres representants dels treballadors que també ho poden fer, i també podríem fer-ho la Subdirecció General de Relacions Sindicals i Polítiques Socials. Si a nosaltres ens arribés informació a través de terceres persones sobre una situació, podíem instar a obrir aquest protocol. En els casos que no ho presenta la persona afectada, en aquests casos s'ha d'obtenir, o bé en el moment que es presenta, o posteriorment, el consentiment de la persona afectada. Si no hi ha consentiment, no podem investigar. I direu, llavors què? Perquè clar, el problema hi és, però pot haver que no consenteixi. Especialment això ens pot passar en l'assetjament sexual per una sèrie de connotacions que té això, i la persona no vol entrar en això, té por o hi fa vergonya o inclús se sent culpable, perquè de vegades el tema és que es pot arribar a sentir la víctima culpable d'aquella situació, que això és com tot el tema de violència, no? Vull dir que les persones agredides pensen que és culpa seva o que estan patint. Clar, si no consenteix, no podem investigar, però no vol dir que no podem fer res, perquè podem fer actuacions, ara ho veurem. Però per investigar, necessàriament és imprescindible el consentiment de la persona afectada. Per tant, aquí sí que de vegades ens hem trobat a situacions que no hi ha hagut consentiment i ens fa mal, ens fa mal perquè sobre el paper veus que allà hi ha un problema, i un problema greu. Però bé, hem de respectar també el dret que té tothom, no?, a consentir o no consentir en aquest sentit. Bé, en cas de no consentiment de la persona, com ja he dit, no hi ha investigació, però en canvi sí que comuniquem que s'ha presentat aquesta petició. A qui ho comuniquem, això? En els secretaris generals dels departaments. Per què l'informem això al secretari general del departament o al titular de la secretaria general? Perquè allà hi ha un problema. Han de saber que tenen un problema en aquesta unitat, en aquest centre de treball, que hi ha una situació que és anòmala. No sabem quina etiqueta li posarem, però que hi ha una situació anòmala i que no podem mirar a l'altra banda. Pensem que estem parlant de prevenció de riscos. Per tant, no podem tolerar que una persona estigui exposada a un risc laboral que li està fent un dany a la salut, o en el cas sexual, a un risc moral que no es pot permetre en la nostra organització. Per tant, vol dir que el secretari general o la secretaria general haurà de fer alguna actuació a través del servei de prevenció en l'àmbit psicosocial. O sigui que quan d'alguna manera es presenta una sol·licitud, s'investigui o no s'investigui, s'admeti a tràmit o no s'admeti a tràmit, sempre té conseqüències en l'àmbit psicosocial. Vol dir que a partir d'aquell moment, aquella unitat on s'ha produït aquesta situació
estarà vigilada. En positiu, ho dic, eh? O estarà observada pels tècnics de prevenció. I sobretot els tècnics especialistes en temes psicosocials. Voldrà dir, si no s'ha fet, doncs fer l'avaluació de riscos psicosocials, que és una obligació legal que s'ha de fer. Voldrà dir, si s'ha fet l'avaluació psicosocial, fer actuacions en l'àmbit psicosocial específiques, perquè no tot acaba amb una avaluació psicosocial, eh? Hi ha moltes altres coses que es poden fer. Voldrà dir que s'haurà de fer quelcom. Eh? Per tant, ja amb això ens podem dir, home, no estem contents d'aquest tema, però sí que d'alguna manera algú es farà. O sigui, el fet de presentar-ho, encara que no s'investigui, vol dir que activa les coses, eh? Obliga a fer actuacions. També en aquest cas, per preservar el dret de participació dels representants dels treballadors, s'informa en els delegats i delegades de prevenció que hi ha hagut una sol·licitud que no l'ha presentat la persona afectada perquè no ha consentit investigar, però que sàpiguen perquè ells també puguin fer el seguiment en aquell centre de treball i de veure quines actuacions es poden dur a terme. Val. Llavors, hi ha consentiment. Llavors, arriba aquesta petició. Llavors, amb aquesta petició, ara la subdirecció general, que som els que rebem aquesta petició, tenim 5 dies hàbils, com a màxim, des de que ha entrat, per decidir si d'alguna manera admetem o no admetem a tràmit la sol·licitud. Per què podem admetre o no admetre a tràmit? Bé, moltes vegades ens trobem que ja del que ens expliquen en la sol·licitud, ja veus que allò que t'expliquen no és un assetjament, sinó que és un problema laboral. De vegades que no em respecten les meves vacances o el tema no m'han donat un nivell de no sé què en un concurs. I dius, m'estan fent assetjament. Dic, bueno, ja parlem bé una miqueta, no? Hem d'intentar. Clar, en aquests casos no ho decidim unilateralment la subdirecció només analitzant els papers freds, sinó que convoquem a la persona que ho ha presentat perquè ens ho expliqui, perquè de vegades escriure costa i escriure i que ens entenguin encara costa més, i especialment si un té un problema escriu de vegades de manera desordenada i no es pot entendre què és el que li està passant. Llavors, si no ho veiem clar en quant al que està escrit i amb la documentació que ens presenten, el que fem és convocar immediatament a la persona que ha presentat la sol·licitud i l'entrevistem i li preguntem. I moltes vegades d'aquesta entrevista que tenim, la mateixa persona es dona compte que el que ell ens ha explicat no era assetjament. O de vegades veiem que són acusacions tan genèriques que direm, bueno, és que si entrem a investigar tot això, tens alguna prova? No tinc res. Algú ha vist això? No, però a mi em sembla... Clar, perquè penseu que si investiguem, llavors aquí obrim la caixa dels trons, perquè vol dir que llavors convocarem a l'altra part, no hi ha mai encarament, no fem mai això, però sí que l'altra part s'entrarà que aquest havia posat una denúncia. I si no hi ha elements i no es pot demostrar res, imagineu-vos com quedarà tot això, finalment, la relació que podran tenir aquestes dues persones. Per tant, ens volem assegurar molt de que la investigació, sense garanties del resultat, evidentment, però que estem el més segurs possibles de que això prosperarà, que pot haver cas. Després veurem el resultat, que pot haver cas. Llavors, en aquest sentit, doncs, si acceptem a tràmit, fem un formulari, i són els formularis 3A o 3B, amb un és no admissió a tràmit, i també té un mateix recorregut. Tant si s'admet a tràmit com si no s'admet a tràmit, s'envia en els secretaris generals dels departaments, els titulars de les secretaries generals,
perquè sàpiguen que ha entrat un cas que li afecta en el seu departament, tant si s'admet com si no s'admet a tràmit. Això ara ho estem aplicant així, abans només es feia quan no s'admitia a tràmit. Per què? Perquè el secretari general llavors tenia que, a través del servei de prevenció, dur tema d'actuació a l'àmbit psicosocial i també comunicar-li als delegats i delegades de prevenció, perquè tenen dret a saber el que ha passat en aquest sentit per fer també les seves actuacions. Però ara, tant si s'admet com si no s'admet a tràmit, es comunica als titulars de les secretaries generals i també als delegats i delegades de prevenció d'aquell àmbit afectat, perquè des del minut zero sàpiguen que ha entrat una sol·licitud. I per tant vol dir que ja poden fer les seves actuacions que els hi calgui, d'acord amb les seves competències, en aquest àmbit. Val? Sempre, com a l'altre cas, si no s'admet a tràmit, hi ha actuacions en l'àmbit psicosocial. Això sempre és una màxima que marca el protocol. Sol·licitud que es presenta, conseqüència que té, actuacions en l'àmbit psicosocial. Val? Com instruïm el procediment o com comencem la investigació? Bé, el que preveu el protocol, i aquesta és una de les novetats, jo crec una de les bondats i garanties d'objectivitat del propi protocol i també de que la feina es farà ben feta, és que per cada cas constituïm una comissió d'investigació. No hi ha una única comissió d'investigació, sinó que per cada cas es constitueix una expressa per aquell cas. Sí que fins ara els tres que estem aquí presents actuem en totes les comissions d'investigació per raons òbvies, no? Perquè de funció pública som les persones que portem aquest tema i del Departament de Treball l'Alícia és l'única persona que pot fer aquesta feina. És trist dir-ho, però és l'única persona. Però bé, és molt, molt competent i ho pot fer. No, però, llavors, qui més s'afegeix en aquesta comissió? S'ha d'afegir un component del Servei de Prevenció de Riscos Laborals del departament afectat. És a dir, del Servei de Prevenció que actuï d'aquella unitat on s'ha produït aquest cas. Normalment ve l'expert, especialista de temes psicosocials, que és el que té coneixements en aquesta matèria. És molt important l'actuació del Servei de Prevenció perquè, clar, tenen molta informació sobre el treballador o sobre els treballadors afectats i implicats, tenen molta informació sobre la unitat directiva on s'ha produït la situació, perquè els hi demanem informació sobre absentisme d'aquella unitat, també si hi ha hagut molta mobilitat de personal en aquesta unitat, són elements objectius que ens poden dir si molta gent se'n vol anar d'una unitat, vol dir que hi ha un ambient que no és massa agradable. Si hi ha molt absentisme, vol dir que hi ha problemes allà i que igual no s'afronta. Són elements que ens ajuden, no?, a la nostra reflexió en aquest sentit. No, només són les 10, no? Només són les 10, eh? Ah, no, vale, m'has espantat ara, eh? Va. I també es pot incorporar a la comissió d'investigació en els casos d'aquells departaments que tenen personal sanitari o personal mèdic, és a dir, que tenen metge del treball, llavors és molt important que vinguin, però que sigui propi, no que sigui contractat externament, perquè ens interessa molt també la informació que el metge del treball pot tenir, perquè penseu que el metge del treball és l'equivalent al metge de família o abans al metge de capçalera, tots anàvem al metge de capçalera o metge de família i teníem una relació de confiança amb aquest metge en molts temes. Doncs en temes laborals el metge del treball és el que té més interrelació amb els treballadors i coneix moltes coses dels treballadors perquè no solament fan exàmens de salut, fan entrevistes amb els treballadors, fan un seguiment, i llavors això també ens pot aportar molta informació. Llavors, a partir de que constituïm la comissió, apliquem el que és la investigació. Per fer la investigació no la podem fer de qualsevol manera, sinó que també
juntament amb el protocol, vam establir uns instruments tècnics d'investigació. Aquests instruments es van consensuar també amb la part social. És a dir, que tota la metodologia d'investigació, que després ens explicaran una miqueta de com funciona, doncs segueix aquests instruments tècnics. Ens donen garantia de, no solament d'objectivitat, sinó garantia tècnica, de que apliquem tots aquells instruments que hi ha al nostre abast que ens poden ajudar a resoldre aquest cas. Bàsicament, el més important és l'entrevista, o les entrevistes, però hi ha altres coses que es poden fer i després en parlarem. Possibilitat d'establir mesures cautelars. Quan nosaltres hem acceptat un cas per investigar, pot ser que veiem que hi hagi una situació de risc per la persona afectada directament, la persona presumptament assetjada, perquè va haver un cas que em van demanar mesures cautelars per protegir la persona assetjadora. Això no, no cuela. No, no, entenem, vull dir, ha de ser per la persona, presumptament la víctima, no? Que està patint. Per què? Pot ser que d'alguna manera sigui recomanable, doncs, que pel seu estat de salut igual millor seria recomanar-li que agafi una baixa. Podria ser, en alguns casos s'ha fet. O de vegades separar les persones. I en aquest cas, clar, hem de separar no a la que està patint la situació, sinó hauríem de separar a la que està fent la conducta presumptament agressora. En pocs casos hem tingut que proposar mesures cautelars, no? Però estan pensades per situacions límit, que poden haver situacions en què, encara que resolguem en 15 dies, com abans us he dit, 15 dies és una eternitat també en aquests casos, sobretot si hi ha risc i perilla la integritat psicològica, especialment de la persona. Ja no parlo d'integritat física, sinó integritat psicològica. Apliquem durant tota la investigació aquests principis que abans dèiem de severitat, confidencialitat, el sigil, i també que aplica això a totes les persones que actuen, i tractem, almenys intentem tractar, amb això no som perfectes, però intentem tractar a totes les persones implicades amb la màxima sensibilitat i respecte. I dic a totes les persones. O sigui que quan fem les entrevistes, evidentment amb la persona que està patint la situació, som molt delicats, perquè entenem que és una situació complicada, però a la persona presumptament assetjadora no és culpable de res encara. No és un delinqüent. Nosaltres no som un tribunal de justícia, o nosaltres no som policies, no som Mossos nosaltres. Som una comissió d'investigació, una comissió tècnica. Per tant, l'hem de tractar amb dignitat i respecte perquè bueno, i que pugui presentar totes les seves també versió d'aquestes circumstàncies. Val? Evidentment, també amb els testimonis els tractem amb molt respecte. Elaborem un informe de valoració. Aquest informe de valoració, un cop està signat, és un informe de valoració tècnica, per la qual cosa vol dir que només intervenen en la redacció d'aquest informe les 4 o 5 persones que formem part de la comissió d'investigació. Ningú més. Us ho dic perquè us quedi clar, aquest informe un cop es signa, el consensuem, perquè evidentment poden haver opinions, no? Punts de vista diferents, s'escriu, es posa tot per escrit, es signen totes les pàgines d'aquest informe i aquest informe s'eleva a la direcció o la directora o director general de funció pública. Perquè d'aquest informe ha de sorgir una resolució en el cas de l'assetjament psicològic laboral que s'ha de basar en un informe tècnic.
no pot ser diferent de l'informe tècnic. Si nosaltres hem dit blanc, la resolució no pot dir negre, perquè el que mana és l'informe tècnic. Per tant, i fins a data d'avui no hem tingut mai cap problema amb cap dels nostres informes. Amb això, agrair als titulars de la Direcció General de Funció Pública o qui tingui les competències en aquests moments, perquè de vegades sí que ens pregunten coses, és lògic, no? Perquè clar, qui signa la resolució vol saber què és el que està signant, no? En aquest sentit, i pot tenir de vegades dubtes, llavors ens ho pregunta, llavors s'explica, però la resolució és coherent amb l'informe. Evidentment, la resolució no recull tot el contingut de l'informe. L'informe és confidencial i queda en l'expedient. L'informe no surt d'aquest expedient ni les parts implicades tenen accés a aquest informe perquè poden haver dades personals. Llavors hem de vetllar, recordeu, la confidencialitat, hem de protegir els testimonis, hem de protegir el que s'ha dit i com s'ha dit, perquè nosaltres ens hem basat en això. Si hi ha proves documentals d'alguns escrits, d'algunes coses, han de quedar en l'informe, però que sapigueu tot això. I a partir d'aquí, aquest informe doncs pot tenir diferents aspectes en quant a la resolució. La resolució, podem dir que el que ha passat durant la investigació, que hi ha hagut un desistiment de la persona sol·licitant. Pot ser que això ens ha passat en algun cas, quan es comença a investigar, quan es comença a veure la magnitud del que s'està denunciant i de les proves que es tenen i tot, la persona es dona compte que igual estava equivocada. I llavors pot desistir i no seguim la investigació. O bé perquè clarament es veu que hi ha una manca d'objecte. La conducta que ha passat aquí serà una altra cosa, no hi podem posar l'etiqueta d'assetjament. O de vegades hem vist alguns indicis però són insuficients. Després veureu quan es pot dir d'alguna manera que hi ha indicis d'assetjament, i clar, hi ha tota una sèrie de conductes, que aquesta conducta no ha de ser esporàdica, ha d'haver una continuïtat, s'ha de donar al llarg del temps. Abans es deia 6 mesos, ara ja no es parla de 6 mesos, perquè de vegades dir 6 mesos vol dir fins que no em mati, no, però vol dir que sigui d'alguna manera una conducta al llarg del temps, en fi, tota una sèrie de requisits que després veureu. O si hi ha indicis, el que podem fer aquí és la proposta d'incoació d'un expedient disciplinari per assetjament psicològic laboral o per altres discriminacions a la feina, amb una proposta de mesures correctores. I de vegades pot ser que igual no hem vist indicis d'assetjament, però sí que hem vist indicis d'una falta disciplinària. I podem dir-ho en l'informe, posar que si bé no hi ha indicis d'assetjament, sí que hi ha indicis d'una falta disciplinària, la que sigui, la que hàgim pogut nosaltres veure, i igualment proposem aquest expedient disciplinari. Aquí, per dir d'alguna manera, acabaria la nostra feina, perquè fixeu-vos que en els casos que hi ha indicis, ara qui ha de fer l'actuació i que tindrà 15 dies per fer aquesta actuació són els titulars de les secretaries generals d'obrir un expedient disciplinari o d'obrir una informació reservada, que també podríem fer-ho en el cas de l'assetjament psicològic laboral. I no em pregunteu aquí què passa o deixa de passar, si ho fan o no, perquè aquí seria un tema una mica complicat de donar resposta. Però sí que té responsabilitat ara el titular de la Secretaria General de fer alguna actuació en l'àmbit disciplinari. En l'àmbit psicosocial també es faran actuacions, però en l'àmbit disciplinari. Sí que a nosaltres ens haurà d'informar el que hagi fet. I si
hi hagués una no actuació, igual podríem fer també des de la Direcció General de Funció Pública una actuació. També, com veurem, els delegats i delegades de prevenció tenen informació de tot això, perquè puguin fer també el seu seguiment i el seu control en quant a si es fan o no es fan les actuacions. Val? Es comunica la resolució a la Secretaria General i també es comunica en els delegats de prevenció en aquest sentit. Val? Molt bé, anem a veure l'apartat de participació dels representants dels treballadors. Bé, amb això hem de dir molt sincerament que les organitzacions sindicals són molt crítiques amb el protocol, especialment Comissions Obreres, que va ser l'únic que no va voler signar aquest protocol. Per què? Perquè el que volien o que proposaven és que els delegats i delegades de prevenció poguessin participar en la comissió d'investigació. Val? Nosaltres, en aquest sentit, amb el protocol, vam dir que no. Per dues raons. Perquè, primer, la comissió d'investigació és una comissió tècnica. Tècnica. El qualificatiu és important tenir-ho en compte. No hi ha participació de l'administració com a empresa. El departament no participa com a empresa, només participa el servei de prevenció, que, com sabeu, per llei de prevenció de riscos laborals és independent, independent, ja tècnicament independent, entenem, perquè això de la independència avui en dia, independent, i és un òrgan assessor de l'empresa, però tècnicament és independent, no forma part de recursos humans. No forma part de recursos humans. És servei de prevenció. És independent tècnicament. Per tant, el que dèiem nosaltres és, com que és una comissió tècnica, per a què ha d'haver un representant dels treballadors, en aquest cas un delegat de prevenció, que per molta formació que tingui en prevenció de riscos laborals, no actua com a tècnic de prevenció. Actua com a representant dels treballadors en temes de prevenció de riscos laborals. Per tant, no ha lugar. I com que tampoc participa l'altra part, que seria l'empresa o l'administració com a responsabilitat d'administració, ni del departament, ni la Direcció General de Funció Pública com a direcció general, sinó només alguns tècnics participen en la investigació, ho mantenim d'aquesta manera. Val? Això no vol dir que no respectem els drets que tenen els delegats de prevenció. Els delegats de prevenció tenen moltes competències i facultats en matèria preventiva, però aquesta tècnica no la tenen. Per tant, això ens hem mantingut totalment molt estrictes amb aquest tema. Sí que durant tot el procés, com us he anat explicant, des de que entra una sol·licitud fins que d'alguna manera hi ha la resolució de la Direcció General de Funció Pública, doncs els delegats i delegades de prevenció reben puntualment informació durant el procés i després del procés. Per tant, vol dir que tenen la informació, per tant, si tenen informació poden actuar, no interferint la investigació, evidentment, però poden actuar. I a més hem dit, recordeu, que les persones implicades, si volen, poden venir acompanyades d'un delegat o delegada de prevenció o d'un representant dels treballadors. En els casos que han vingut, aquest representant dels treballadors o aquest delegat de prevenció ha estat present durant la investigació, però només durant la investigació de la persona a la que acompanyava, no a la investigació de les altres persones, ni estava present quan s'entrevistava els testimonis, només amb aquella persona que acompanyava. I es podia intervenir, però només per recolzar la persona, però no per intentar portar el que seria l'entrevista. Només per vetllar, fer aquest suport moral que podria fer. També, d'alguna manera, s'informa en els comitès de seguretat i salut.
Hi ha un punt a l'ordre del dia, a les reunions ordinàries, que és sobre temes d'assetjament, tant el psicològic com el sexual. També a les comissions paritàries que tenim, que són com una espècie de comitès de seguretat i salut intercentres, també s'informa sobre els casos, preservant les dades personals i confidencials que s'han produït. I el que també és molt important és que s'ha creat una comissió de seguiment de tots els casos investigats. És interessant això de la comissió de seguiment, perquè és una comissió que deriva de les paritàries d'àmbit, les paritàries sectorials, i si hi ha casos es reuneix cada mes i analitza els casos que s'han presentat, el resultat que hi ha hagut de la investigació, les mesures, fa el seguiment de les mesures correctores que s'han tingut que aplicar, i també s'informen els casos que s'hagi obert un expedient disciplinari. Per tant, vol dir que tota aquesta informació... És important que aquesta comissió té el dret i el deure del sigil professional, perquè allà es tracten els temes més àmpliament, sense citar noms, però sí que hi ha dades com de quin centre de treball és, i per tant aquest és un món molt petit i tothom es coneix i sap qui poden estar afectats. Per tant, els que van sempre són membres fixes, no hi ha suplents, no hi ha substituts, i si no pot anar un dia a la reunió, doncs es queda sense aquesta informació, o que no pugui anar a la reunió. Val? Bé, finalment d'aquest apartat voldria comentar-vos que aquest protocol que tenim actualment, l'any passat es va afegir una addenda i ara tenim sobre la taula certes modificacions, perquè conforme ho anem aplicant anem afinant més algunes de les coses que quedaven una miqueta penjades, no? Però sobretot el que l'addenda va incloure és ampliar la informació als delegats i delegades de prevenció, en el cas específicament que abans us he comentat del que seria quan s'admet a tràmit per investigar, doncs també se'ls informa als delegats de que ha entrat un cas, que abans no s'informava fins que hi havia la resolució, per tant, perquè puguin fer el seguiment. S'ha incorporat la possibilitat de recórrer la resolució de la Direcció General de Funció Pública, i tenim, atenem molts recursos en aquest cas, per tant, això abans no estava, diríem, explícitament previst. Sí que hi havia dubtes i ara ja està previst explícitament, de manera expressa. S'entrevistarà a tots els testimonis que ens proposin. Aquest és un tema també important, perquè abans hi havia casos que ens presentaven una llarga llista de testimonis i agafàvem una mostra. Clar, aquí, a través del síndic de Greuges, ens va dir que com que la investigació d'un assetjament és molt difícil de provar, s'han d'entrevistar tots els testimonis. Si n'hi ha 50, doncs s'han d'entrevistar 50 testimonis. Clar, això va en contra de la celeritat. Moltes vegades per això els testimonis, si l'objecte del que ens han de dir és només corroborar una situació dins d'un sí o un no davant d'una situació, ho fem per telèfon. Però moltes vegades no, els hem de convocar i hem de tenir una entrevista amb ells. També aquí hem inclòs la possibilitat que els testimonis també vinguin acompanyats, que abans això no estava previst. En tots els casos es mantindrà un primer contacte amb la persona que presenta la sol·licitud d'intervenció, a menys que ho veiem molt clar, però pràcticament en tots els casos abans d'admetre o no admetre a tràmit tenim aquesta entrevista. Sempre s'haurà d'actualitzar l'avaluació de riscos psicosocials de la unitat directiva afectada. Entenem que l'haurien de tenir, però si no, si la tenen, s'ha de revisar. Clar, de vegades ens presenten casos que l'avaluació de riscos s'ha fet fa un mes, no? I dius, i ara què?
No vol dir que la tinguis que tornar a fer tota, perquè ja és vigent, però sí que s'haurà d'analitzar més a fons el resultat d'aquesta avaluació i sempre s'haurà d'utilitzar de la metodologia que s'escolleixi, que normalment és el PCCUCAT 21 o si no l'FCICO, la darrera versió, no versions antigues, això sempre ho tinguem en compte. I també cada vegades no investigaven els casos si algun dels implicats estava, tenia en un procés d'un expedient disciplinari. Ara, doncs, igualment investiguem en els casos en què hi hagi en paral·lel un expedient disciplinari, perquè entenem que no és per assetjament, és per altres coses que s'ha obert aquest expedient disciplinari. Val? Bé, amb això seria el protocol d'assetjament psicològic, laboral i altres discriminacions. Ara anem a entrar una miqueta en detall amb el que seria el protocol d'assetjament sexual per raó de sexe, de l'orientació sexual i o de la identitat sexual. Fixeu-vos que el títol ha tingut que ser molt, molt sensible amb totes les possibles manifestacions d'aquesta naturalesa que es poden produir. Aquest protocol ha tingut un àmbit de negociació diferent del protocol d'investigació dels casos d'assetjament, perquè és un tema que es basa en els temes d'igualtat. Llavors, en els temes d'igualtat s'ha portat a la mesa general de negociació. És a dir, tots els temes d'igualtat, com també el que és el protocol d'assetjament sexual, per llei s'ha de negociar amb els representants dels treballadors. El d'assetjament psicològic laboral no s'ha de negociar. S'ha de donar consulta i participació, però no hi ha negociació. Perquè sabeu que el principi de prevenció és que els temes de prevenció no es negocien mai. Si s'han de fer, s'han de fer. Són sí o sí. Vull dir, no és a dir, mira, negociaré perquè els treballadors tinguin EPIs. No, escolti, si un treballador necessita una protecció, li has de donar sí o sí, perquè li val a la vida o li val a la integritat física. En canvi, els temes d'igualtat són objecte de negociació. Per tant, aquest protocol es va negociar a la mesa de negociació de l'empleat públic i el document que d'alguna manera el sanciona és un acord de govern. Per tant, vol dir que darrere d'aquest protocol hi ha un acord de govern de l'any 2015 i també hi ha instruments tècnics d'investigació. En aquest sentit, va molt paral·lel al que seria el protocol d'assetjament psicològic laboral. Quin és l'objectiu d'aquest protocol? Bé, definir el marc d'actuació en relació amb els casos d'aquest tipus d'assetjament amb la finalitat explícita, i això també és important, abans ho dèiem, d'erradicar aquest tipus de conductes. Per tant, ha de ser un instrument per a la prevenció, la detecció i la resolució dels casos. Val? O sigui que la voluntat política, la voluntat que té com a organització la nostra administració, és que les conductes d'assetjament sexual no tenen lloc a la nostra organització. No s'han de tolerar en cap dels casos. Hem d'intentar erradicar-les al màxim. Ja sabeu que això és una utopia, però és un desideràtum, no?, que hem de tendir. Quins objectius específics té aquest protocol? Bé, elaborar estratègies de sensibilització, fer una diagnosi de la situació, actuació integral amb una coordinació interdepartamental, habilitar recursos diversificats de resolució àgils, crear circuits d'intervenció ràpids i eficients, definir rols i responsabilitats dels diferents agents i garantir la seguretat, la integritat, la confidencialitat i la dignitat de les persones afectades. És molt semblant a l'altre protocol. Entenem que els objectius han de ser, per una banda, molt pedagògics. Hem de fer molta pedagogia a la nostra organització perquè conductes que poder abans podien semblar, entre cometes, que eren acceptables,
avui en dia no són acceptables de cap de les maneres, i això hem de canviar el nostre xip, vull dir, sobretot els que som, els que tenim ja certa edat, poder ens toca més canviar, no? Algunes coses que abans es podien considerar normals, entre cometes digo una normal, perquè tampoc tenien res de normal. Els temps han canviat i per tant hem de canviar en moltes d'aquestes circumstàncies i fer molta pedagogia. Aquí sí que tenim una mancança de, o sigui, ens sembla que hi ha poc coneixement d'aquest protocol, perquè després us donaré algunes xifres, però aviam, no és que siguem nosaltres una organització en què els que formem part d'ella som especialment, no sé, en aquest sentit, assetjadors sexuals. No hem de pensar això, no, aviam. Però ens han arribat molt poques sol·licituds d'intervenció. I ens estranya molt, ens estranya. Inclús de vegades parlant amb els sindicats d'aquest tema, doncs ens sorprèn de que es presentin tants pocs casos. Ja dic, i no perquè especialment es tinguin que produir que amb altres empreses diferents, que a l'administració pública siguem diferents, però pensem que o bé hi ha un cert desconeixement, o bé inclús quan pensem en assetjament estem pensant en les conductes més extremes de l'assetjament. I ara, com després us intentaré llegir del propi protocol, el ventall de conductes és molt ampli. Per tant, vol dir que hi ha un tema, un principi general, que la conducta de la persona presumptament assetjadora no sigui consentida per la persona presumptament assetjada. Tingui la naturalesa que tingui i l'amplitud que tingui. Després en parlarem una miqueta, però aquest tema del consentiment de la persona és primordial, perquè a un li pot semblar bé que li diguin certes coses, però si ho accepta i li fa gràcia, doncs no és assetjament. Comentaris sexistes o d'índole sexista. Però solament que una persona això no ho accepti, li faci mal, la incomodi, això ja pot ser assetjament. I aquí llavors entraríem en un detall de conductes realment bastant ampli, no? Després analitzarem. Bé, a l'àmbit d'aplicació d'aquest protocol és el mateix que el protocol d'assetjament psicològic laboral, i també hem intentat incorporar tot el tema de la coordinació d'activitats empresarials, És a dir, quan es produeixen aquest tipus de conductes entre treballadors de l'administració i treballadors d'empreses externes a la nostra organització. Hem tingut casos ja d'aquests que ho han tingut que aplicar, i en tots els casos ha anat molt bé. Per tant, vol dir que existeix aquesta coordinació. Bé, llavors aquí entraríem en les definicions que abans us deia i que de vegades pot ser No m'hauré deixat el protocol. Menys mal. Em tremolaven les cames, només de pensar que m'ho havia deixat, perquè clar, parlar de memòria sempre és una miqueta complicat. Sí, podem abrigar-nos, cridar... No sé si poguéssim avisar... Sí, digue'l que si poden... Sí, perquè pararem a les 11 per esmorzar, No te'n vagis, en aquest sentit.
Clar, per exemple, en els instruments tècnics que acompanya també el document, entra, com que us deia, el tema de desconeixement sobre les conductes. No? I quan parla d'assetjament sexual, fixeu-vos, us llegiré algunes conductes que poden ser considerades assetjament sexual. Diu, fer bromes de caire sexual o compliments ofensius. Fer comentaris sexuals obscens sobre el físic, la roba, etc. Adreçar-se a la persona de forma denigrant o obscena. Decorar els llocs de treball amb motius sexualment explícits. Dibuixos, vinyetes, fotografies, imatges d'internet... El calendari de bombers. No, no, però allò, el típic calendari de la Pirelli, jo ho dic perquè era en els meus temps, jo com que ja sóc una mica vell, vull dir, amb això, que hi havia en tots els tallers mecànics, veies allò... Clar, no, però fixeu-vos que penseu en col·lectius nostres que, com a agents rurals o bombers que tenen zones comunes, que clar, allò, i són col·lectius molt masculinitzats. Doncs poden haver... Clar, això si a tu t'ofèn, si tu ets una persona que estàs allà i allò t'ofèn, doncs ho han de treure, sí o sí. És que no és una qüestió, perquè estem parlant d'un tema, per això deia que ens estranya que ens presentin tants pocs casos, no? perquè o comentaris, a vegades, clar, comentaris, oh, que guapa estàs avui, que no sé què, que guapo estàs, bueno, això ja no m'ho diuen a mi, però... No, m'enteneu, no? Comentaris d'aquests tipus que abans poder, o allò el típic que, nena, porta'm això, doncs pues això s'ha d'evitar. És que hem de canviar, per això deia que hem de canviar el xip, que aquí tenim una tasca pedagògica molt important, perquè el que abans, entre cometes, es considerava normal, doncs ara, si ho fem a l'altra part, clar, evidentment, si t'ho diuen un dia i tu dius, escolta, a mi això no m'ho diguis més, i s'ha acabat, tampoc farem una caça de bruixes aquí ara, no? en aquest tema, però si és la pràctica normal, no? de fer-ho, no, és que jo sóc així, no? jo m'expreso d'aquesta manera, doncs no, has de canviar. Com? Per això l'assetjament psicològic laboral és igual, perquè cridar una persona no la pots cridar. Escolta, te'n vas al camp de futbol a cridar. A la feina no, a la feina han de tractar la gent amb respecte, vull dir, clar, si continuament no hi crides, és que tu ets un inútil, no sé, escolti, però què és això? Però penseu que això són canvis que s'han tingut que donar a les organitzacions i que està costant molt, i fins que no hi hagin, primer haurem de canviar hàbits, conductes, no? Fer gestos obscens i dirigir mirades lascives al cos. No fa cap gràcia, no, en aquest sentit, clar, vull dir, però com veieu tot depèn de com ho fa la persona i com ho percep l'altra persona. Sempre estem amb aquesta situació, d'aquesta percepció, de dir, després diu explicar fantasies o preferències sexuals o preguntar sobre elles, fer insinuacions o dirigir indirectes verbals de naturalesa sexual, difondre rumors sobre la vida sexual d'una persona, parlar sobre les pròpies habilitats o capacitats sexuals, invitar de forma persistent a participar en activitats socials o lúdiques, tot i que la persona hagi deixat clar que les invitacions són indesitjades o inoportunes. Penseu en això. Fer ofertes d'amistat i d'intimitat en moments personals delicats, separacions, divorcis, etc. Enviar cartes, notes o missatges amb contingut de caràcter sexual ofensiu per correu i per correu electrònic, i avui podríem dir per totes les xarxes socials, no? que hi ha en aquest tema. Fer peticions obertes de relacions sexuals sense exercir pressió. Demanar cites fora de la feina per parlar d'assumptes que hi tenen relació, renovació de contractes, accés de formació, millores de sou, etc. Apropar-se excessivament a la persona o envair el seu espai físic de manera reiterada. Això de vegades hem de ser molt
molt sensibles amb aquest tema, de posar-se darrere d'una persona que està a l'ordinador i bé, escolta, bé, no hem d'envair l'espai físic. I amb això ens hem de canviar, no? En aquest sentit, pressionar per aconseguir concretar cites, compromeses o trobades sexuals, fer demandes clares de favors sexuals sota amenaça i o coacció, fer accions d'acorralament, de grapeig, de fregament, de tocament, d'agressió, etc., agredir sexualment o qualsevol altra conducta equivalent. Us he llegit i m'he entretingut aquí perquè jo penso que és un dels missatges que en aquesta sessió volíem enviar, que clar, veieu quin ventall de conductes hi ha? Penseu que realment no es produeixen aquestes conductes en els nostres centres de treball? Home, jo penso que sí. Clar, per què no arriben? Poder per desconeixement, eh? Clar, no és el mateix penjar un calendari, com dèiem abans, que agredir sexualment a una persona. Evidentment que no és el mateix. I llavors això, quan es fa la investigació, tal, no? Però clar, tot això és un tema, el tema d'envair a l'espai personal. Això ho veus moltes vegades. Vull dir, compte amb aquests temes. Ens hem d'acostumar a respectar l'espai de l'altra persona, sigui del mateix sexe o d'un altre sexe. Ara no, perquè el protocol pot anar en tots els sentits. Per això tinguem en compte i pensem que és un missatge que hem de tenir tots. Hem de conèixer més el que és aquest protocol, perquè hi ha conductes d'aquest tipus, segur que n'hi ha. Però per manca d'informació, per desconeixement o perquè, bueno, si no li donem importància i les acceptem, no cal fer-ho, tampoc és que ho hem de fer, no? Però només que ens molestin, si més no, el primer que s'hauria de fer una persona quan et molesta la conducta d'un altre és dir-li. I si es retira, ja està, no hi ha hagut aquí. Però quan insisteix, que la persona és pesada, no? que insisteix contínuament, doncs és quan podem dir-li, escolta, o pares o activarem el protocol. I en el cas d'aquest protocol, penseu que en la fase nostra, en la fase, hi ha una presumpció de veracitat de l'acusació. Així com en el psicològic laboral no, s'ha de provar que hi ha hagut aquella conducta, la declaració que pugui fer una persona amb aquests temes té una presumpció de certesa. Clar, que això també és una espasa de doble fulla, eh? Vull dir, compte amb aquest tema, perquè jo sempre ho dic en broma en el meu centre de treball, que pràcticament tots són dones, a excepció de dos que són homes. Si un dia m'agafen mania, per sort ja em jubilo i ja no m'agafaran mania, però si t'agafen mania, diuen, mira, ara amb aquest ja veuràs, ja t'han arruïnat. Perquè imagineu-vos, s'investiga, t'han penjat ja la llufa d'assetjador. Després li tinc que explicar a la meva dona. I com li explico jo a la meva dona? No, hem tingut casos que han vingut acompanyats de la seva parella. Vam tenir un cas que era un muntatge, que era un muntatge, per sort ho vam poder esbrinar, era un muntatge, i la persona va venir acompanyada de la seva parella. Clar, això ja et dona a entendre que dius, compte, perquè clar, és que té repercussions molt fortes això, eh? Per tant, i com que és tan ampli, com veieu, perquè d'aquesta llista, que no és un números clausus, sinó que és un números apertus, perquè després diem al final qualsevol altra conducta equivalent. Clar, i imaginació, poder, no? En aquest sentit, no?
Per tant, és important una miqueta acotar-ho, però també és important que se sàpiga que el ventall de conductes és molt, molt ampli, que per tant ens hauríem d'acostumar a no permetre que aquestes conductes es produeixin a dins de la nostra organització, erradicar aquesta conducta, dèiem, com a objectiu principal, no? I bé, i si s'ha d'investigar més, doncs que s'investiguin més. Això també, com sabeu, és el tema de la prevenció general, no? En el sentit que quan s'investiguen i sap que hi ha conseqüències en l'àmbit disciplinari, la gent s'ho repensa més. És més curosa amb les seves conductes si detecta que pot tenir una conducta que pot tenir aquest sentit. Val? Llavors, el que fa el protocol és definir aquests conceptes d'assetjament sexual per raó de sexe, orientació sexual, identitat sexual. És tot un món aquí, Vull dir que aquí ens hem tingut que reciclar bastant perquè el protocol ja intenta recollir aquests conceptes, però aquí haurem de fer molta formació, molta formació, especialment en temes més de LGTBI, que són aquests temes, ara penseu en tot el tema dels transsexuals, vull dir que aquí entrem en tota una dinàmica que tots els funcionaris ens haurem d'acostumar, inclús per tractar en els usuaris dels serveis públics. Vull dir, això té conseqüències importants. El comportament no desitjat per part de qui ho pateix, aquest és l'element clau, que si no es desitja aquest comportament ja pot entrar en el àmbit de l'assetjament. Quan s'ha advertit que no es desitja aquest comportament? Clar, si no es diu res, allò de vegades qui encalla otorga. Per això és important tenir clar que si a un li molesta que li invadeixin l'espai personal, li ha de dir. Li ha de dir. No, escolta, a mi no et posis darrere meu que m'incomoda molt. Pues ja està. O si és el cap que tanca la porta del despatx, no tanquis la porta del despatx que m'incomoda molt. Ja està. I no passa res. I l'altre ho ha d'acceptar com un element normal. Comportament que implica connotacions sexuals o de naturalesa sexual o sexista i que pot ser un comportament que atempta contra la dignitat d'una persona o crea un entorn intimidatori, hostil, ofensiu, degradant o humiliant. O sigui, són aquests elements que hauríem de tenir en compte. El fred ha millorat això de la temperatura? No? Què ha dit? Bueno, ja, pues, i no poden apagar una estoneta? No es pot controlar aquí. Bé, a l'aire ho podeu apagar? Sí, bueno... Vale. Llavors, el tipus d'assetjament vertical descendent, vertical ascendent, horitzontal, és el típic de tots aquests casos. I aquests tipus de conductes és important tenir-ho en compte perquè es poden produir en el centre de treball i durant la jornada laboral o fora del centre de treball i d'horari laboral si té relació amb la feina. Hem tingut casos nosaltres de dir, no, és que quan plego aquesta persona vol coincidir amb mi perquè agafa el mateix metro que jo agafo, vol sentar al meu costat. Clar, un diria, això no passa dins de la feina, però, bueno, però és a conseqüència de la relació que hi ha a la feina, per tant, hem de tenir en compte aquest element, val? Bueno, hi ha uns principis generals d'aquest protocol, no m'entretenc massa, però lleialtat institucional, aquest el vaig inventar jo un dia i sempre ho poso, i als sindicats els agrada molt. Equitat, respecte a la dignitat personal, en fi, totes aquestes qüestions. També aquí es marquen les competències i responsabilitats, és a dir, els dos protocols volen que surtin a la foto qui té responsabilitats en aquest tema i qui pot actuar en aquests temes. Perquè si volem erradicar una conducta de la nostra organització hem d'implicar a tota la cúpula directiva, a tota la cadena de jerarquia que tenim a la nostra organització, a tots els comandaments, no? Però molt especialment de la Direcció General de Funció Pública intervé la Subdirecció General d'Ordenació Jurídica i d'Inspecció General de Serveis de Personal
i la Subdirecció General de Relacions Sindicals i Polítiques Socials. O sigui que amb dues subdireccions som les que portem la investigació de, o atenem totes les sol·licituds d'intervenció en aquesta matèria. El departament d'on treballa la persona afectada, doncs ja entenem, els titulars de les secretaries generals, recursos humans, serveis de prevenció de riscos laborals també, i la unitat afectada. I també tenim aquí els òrgans de consulta i participació, que en aquest cas tant delegats de prevenció com comitès de seguretat i salut també tenen competència en aquest àmbit en quant a consulta i participació, a ser informats, i aquí apareix el que abans us deia l'OPI, l'òrgan paritari de polítiques d'igualtat, perquè és l'òrgan competent en les matèries d'igualtat. Actuacions preventives, formació, estratègies de que la gent es sensibilitzi, de que canviem alguns criteris dels que tenim, també fer estudis per veure quina afectació té això en la nostra organització, i també habilitar recursos per identificar i resoldre abans que es produeixi el cas, perquè penseu que el protocol diu de prevenció. No solament hem d'actuar quan tenim un cas, sinó que hem d'intentar evitar que es produeixin aquestes situacions. I això, el tema de fer pedagogia, és importantíssim. Les actuacions d'intervenció, els criteris generals serien els mateixos que abans, que hem aplicat en el protocol d'assetjament psicològic laboral, no? I sempre el tema important, el consentiment de la persona afectada per dur a terme la investigació. En aquests casos sí que ens hem trobat en situacions de que tothom observava l'assetjament i per tant ho van denunciar i la persona implicada no va voler. Clar, doncs, què fas en aquests casos? Bueno, s'han de buscar actuacions. El que no pots permetre és que aquesta persona se la segueixi sotmetent en aquesta situació. El que no podràs és investigar, obrir un expedient disciplinari, almenys per aquesta raó, sí, per altres raons que pots mirar, però sí que el consentiment és molt important. Val? Les sol·licituds d'intervenció de la persona afectada, d'una persona de l'entorn de la persona afectada, l'entorn laboral, del servei de prevenció de riscos, bueno, el mateix d'abans. Poden venir les sol·licituds de moltes vies i quan no ve de la persona afectada ha d'haver un consentiment express i informat de la persona afectada. Com s'investiga el tema? Bueno, qui du la investigació, qui lidera aquesta investigació, és la Subdirecció General d'Ordenació Jurídica i d'Inspecció General d'Inspecció de Personal. Com veieu, aquí canvia. Abans els que duia a terme la investigació era la Subdirecció General de Relacions Sindicals a través d'una comissió d'investigació. Aquí qui investiga és aquesta subdirecció, Inspecció de Personal, o Inspecció General d'Inspecció de Personal. Es pot assessorar, evidentment, de personal tècnic de l'àrea de prevenció, salut laboral i polítiques socials, que seria l'àrea que ens pertany a nosaltres dos que estem aquí, personal tècnic amb l'especialitat d'ergonomia i psicosociologia aplicada del servei de prevenció, es podia demanar de vegades algun assessorament en algun cas concret, i també aquells òrgans administratius o entitats de la Generalitat en l'àmbit d'igualtat i no discriminació. Pensem aquí en l'Institut Català de les Dones, que de vegades podria assessorar-nos en alguns temes si tinguéssim alguns dubtes conceptuals, o també aquesta direcció que porta tots els temes de LGTBI, no? Perquè entenem que són temes novedosos dels que no tenim coneixements. També tenim un document d'instruments tècnics per a la investigació i s'ha d'emetre un informe en un termini màxim de 15 dies. Quan es fa aquesta investigació. Això és diferent del tema de l'assetjament psicològic laboral. Aquí
no hi ha una resolució del titular de la Direcció General de Funció Pública. Aquí hi ha un informe en què en aquest informe es constaten indicis d'assetjament i es proposen mesures cautelars si s'escau, i si no aprecia indicis proposa l'aplicació de mesures de resolució d'un conflicte laboral. Llavors, en aquest informe es descriuen els fets, es diu quina metodologia s'ha emprat per fer aquesta investigació, es fa una valoració del cas, els resultats d'aquesta investigació i si hi ha proposta de mesures cautelars. A l'informe es trasllada com a informació reservada, això també és important dir-ho, perquè aquest informe té el tractament d'una informació reservada i s'eleva als secretaris o secretàries generals dels departaments per tal de que ho traslladin els implicats i faci les actuacions que hi hagin al cas. No? Clar, els secretaris generals el que té que fer és vetllar per l'aplicació de les mesures cautelars, si n'hi ha, pot optar per incoar la tramitació d'un expedient disciplinari, ja directe, o bé obrir una informació reservada si ho requereix el cas. Clar, normalment en alguns departaments ja la consigna que tenen és que quan els arriba un cas d'aquests directament obren un disciplinari. Directament obren un disciplinari. I aquí en el disciplinari és quan es valorarà una miqueta la gravetat dels fets, aquella llarga llista que teníem del que pot ser assetjament o no, doncs allà es podrà veure i veure si hi ha d'haver inclús actuacions penals, perquè pensem que en casos pot ser un delicte, però aquí és el que hem de veure. Dur a terme les actuacions necessàries per a la resolució de conflicte interpersonal i vetllar per a la tramitació, etc. No? Altres aspectes a tenir en compte. Es dona informació als delegats de prevenció, tenen informació dels casos que els afecten al seu àmbit, també s'informa en el Comitè de Seguretat i Salut de l'àmbit corresponent, a l'òrgan paritari, a l'OPI, també té informació estadística i també s'ha creat una comissió de seguiment que depèn de l'OPI, igual que teníem en el cas de l'assetjament psicològic laboral, que aquesta comissió de seguiment, degut al nombre de casos que tenim, que no és molt, molt elevat, doncs es reuneix dos vegades a l'any com a mínim. Si hi haguéssim més casos, doncs ens reuniríem en la periodicitat que es tingués en compte. Elements i documents útils en la investigació, a part de la sol·licitud d'intervenció, l'avaluació de riscos psicosocials també ens pot donar certes informacions sobre el tema, la descripció del lloc de treball, les funcions, l'organigrama que té per veure quina relació hi ha entre les persones implicades, la relació de baixes laborals dins d'aquesta unitat, també moviment de personal que hi ha hagut i també qualsevol document que ens pugui aportar la persona sol·licitant, val? I els expedients personals dels implicats. Criteris per a la investigació, doncs tindrem en compte els danys psicològics i emocionals, conèixer l'entorn laboral, de vegades quan s'ha investigat algun cas ens hem personat en el centre de treball per veure la situació que hi havia, perquè si es havia pogut produir les coses tal com ens havien relatat, esbrinar les possibles proves que poden haver. També hauríem de tenir en compte els supòsits del xantatge sexual, empitjorament o canvis de condicions laborals. Bueno, entenem el tema del xantatge sexual, és a dir, que a canvi de, si vols una promoció, hauràs de, o que sigui en aquest sentit. Evitar una victimització secundària o doble victimització a la persona, a la víctima, protecció en tot moment de la persona sol·licitant, i que no hi hagi en aquest cas una postura, hem de tenir empàtica vers la persona sol·licitant. L'instrument bàsic d'investigació són les entrevistes a les parts implicades i testimonis. Entrevistes que es fan sempre per separat. No hi ha mai un encarament, perquè aquestes situacions no es poden resoldre per una mediació o un encarament. De vegades alguns departaments han volgut resoldre situacions per una mediació.
Estem pensant que aquests temes no hi ha mediació possible, sinó que s'ha de resoldre. En alguns casos pot haver una entrevista clínica a la persona presumptament assetjada, visites al centre de treball, i podíem aplicar alguns mètodes d'avaluació psicosocial. L'instrument clau, com veieu, és l'entrevista, i aquí a l'entrevista sí que hem de ser, si en el cas dels aspectes d'investigació psicosocial teníem que ser molt sensibles i molt delicats, aquí encara molt més delicats amb aquest tema, l'ambient que sigui el més relaxat possible, la persona que es trobi còmoda, que tingui el seu temps, que pugui dins el fer el seu relat de manera còmoda, evitar aquelles preguntes que poden incomodar a la persona, perquè si no són necessàries tampoc es tracta d'entrar en detalls que poden ser inclús morbosos en alguns moments, no? Hem de ser molt delicats amb aquests temes. A la presumptament assetjada és oberta, bueno, tots els elements que us deia, la base és aquesta entrevista, i les altres entrevistes que es poden fer a la persona presumptament assetjadora, rebatre acusacions i aportar proves, i també tractar-la amb delicadesa, perquè tampoc som policies aquí, no és un delinqüent, sinó que hi ha una acusació i hem de valorar-ho tot. I també el tema dels possibles testimonis, no? Doncs també fer recollir tota aquella informació que pugui ser sensible en aquest tema. Val? I bé, finalment també visita el centre de treball.